Com fa pocs dies, a Deltebre i Sant Jaume d'Enveja vam veure convertit en realitat la reivindicació del pont que uneix amb dues poblacions sota l'Ebre. Un govern que ha actuat des del Priorat a la Conca, que ha actuat des de la Terra Alta al Baix Ebre i al Montsià, que ha tingut molt present també el paper important que té el Camp de Tarragona i les dues ciutats de referència, Tarragona i també la ciutat de Reus, fent un esforç importantíssim en equipaments referencials, com darrerament a l'Hospital Universitari de Reus, que vam tenir l'oportunitat d'inaugurar tot just fa poques setmanes. Hem fet un gran esforç, però encara queda moltes coses a fer. I un dels reptes que tenim tots plegats és el treballar per recuperar l'economia. Per recuperar l'economia, recuperar l'ocupació i, evidentment, garantir el benestar, garantir el progrés i garantir el futur.